Bueno, comencem aquest nou curs, aquest any 2019, i el doctor Alfonso Igualada farà la primera xerrada, que es titula Abans de les primeres paraules. Bueno, jo vaig conèixer perquè hi ha una web que també es diu així, i bueno, a vegades havia entrat a la web per mirar una mica referent al tema i això, i la veritat és que és molt interessant, i a través de la web doncs vaig contactar amb ells. Ell és logopeda, és doctor en ciències del llenguatge i treballa a la universitat. I bueno, una mica doncs, ens presentarà això a la web i relacionat més amb la pediatria, patologia, que és el que ens interessa. Intentarem i comencem. Doncs se sent bé? Sí, diria que sí, oi? Bueno, ara sí. Doncs bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies, Núria, per convidar-nos al col·legi i a vosaltres per estar aquí. Veig que us coneixeu tots, més o menys, que estem en família. I bueno, doncs això, la proposta d'avui és fer una xerrada sobre el desenvolupament al llarg del primer any de vida, de la comunicació i de les primeres fites del llenguatge. I bueno, la idea és fer-ho a mida del que vosaltres necessiteu. Per tant, talleu, pregunteu i que pugui ser participatiu si us interessa. Com us comentava, en aquest moment jo treballo a la Universitat Oberta de Catalunya. En concret, ara tinc el càrrec de direcció del grau de logopèdia, que és un grau semipresencial que tenim enllà i que potser us interessa en un moment donar matricular-vos, i que es pot fer pràcticament online, i que la fem en col·laboració amb la Universitat de Manresa. I bueno, per aquells que feu servir el Twitter, tot això, hi ha el hashtag d'Abans Primeres Paraules, que és el nom de la web, i també, si voleu contactar-me, ho podeu fer per Twitter, en @igualadaalfonso, en aquest mail que després us deixaré. Si teniu algun dubte o alguna cosa, o necessiteu les diapositives o el que sigui, doncs ho podem fer així. Va? Doncs, primer de tot dic que és realment està molt bé, perquè fa poc uns companys, li deia ara a Núria, del meu grup de recerca, van venir per fer una altra xerrada sobre trastorns del llenguatge. Algú de vosaltres va assistir a aquesta xerrada? Són trastorns de l'aprenentatge, i que va ser tot el dia o una jornada. I realment, bravo, que Lleida està apostant pel llenguatge i pels trastorns i des dels metges. I ja veurem que realment és una cosa important. I per alguna raó això no funciona. Funciona ara mateix. A veure aquí. Bueno, sé que també hi ha gent en streaming, per tant, si fan preguntes, suposo que m'ho diu a mi o per aquí. Va, doncs que facin també. Val. Doncs mentre que ens ajuden a mirar com, perquè ara fa poc sí que passa la diapositiva, aquí? Jo no he tocat res. Vaig a clicar, sí, vaig intentar fer això. Ara que ha passat? Val, ara sí que vam passar. Sí, ara sí que va. Genial. Doncs aquesta seria la primera pregunta que us traia de vosaltres. O quan ve la gent a la vostra consulta, quan ve una família i comença a dir el meu nen parla, ja parla, no? o els companys, o quan tenim fills, quina és la primera fita que la gent comença a identificar com que és un signe de que té llenguatge, normalment? Què és el que sol ser? El? Quan diuen papa, mama, no? Quan... Això, alguna cosa més? Llavors, està a nivell de paraula, no? Seria. I aquesta va ser la primera motivació, de dir, bueno, realment la gent considera que el llenguatge comença habitualment quan diuen les primeres paraules, però què passa abans, no? És el que ens interessa. I què és el desenvolupament del llenguatge? Algú té una idea? Doncs això, jo crec que és una ceba.
el llenguatge és una ceba, no? I aquesta imatge ens permet veure com d'alguna manera hi ha com diferents capes, diferents mòduls que es van desenvolupant, però que estan en interacció, que no estan separats, que estan, són, d'alguna manera s'influeixen els uns als altres. Si la capa aquesta té, està més arrodonida per un costat, doncs la capa posterior també estarà més arrodonida. Val? Per tant, són mòduls o capes que estan en comunicació també, d'acord? Hi ha una interacció. Llavors, en això hi ha, el que vull dir és que comencen amb unes fites, amb uns primers indicadors, que mica en mica se van construint de manera conjunta i que se van interinfluenciant. Sí? Doncs per avui l'esquema del dia, i ja us dic que ho podem variar una mica, serà començar amb els precursors del llenguatge, fer un repàs, que seria de l'eina, us presentaré l'eina, i després anirem a fons en els precursors, en aquelles fites que són rellevants pel desenvolupament posterior de la comunicació i del llenguatge. Com que la xerrada, la gran majoria que diríeu tots sou pediatres, no?, o metges, doncs crec que era interessant lligar-ho en temes de detecció precoç. Podem detectar ja dificultats del llenguatge el primer any de vida? Realment, no? Si la primera paraula la diuen quan? 12, no? 8 mesos, 10, 15, 18, no? I després, com podem potenciar el desenvolupament del llenguatge, tant sigui perquè és una patologia o no, és a dir, també potser els pares volen saber com poden avançar el llenguatge del seu infant. Començarem pel primer. Llavors, el que vull primer és presentar-vos l'eina. Llavors, abans de les primeres paraules, és una eina educativa i de divulgació científica sobre la comunicació infantil al llarg del primer any de vida. Per tant, vam fer tota una revisió de la literatura. Hola, endavant. Una revisió de literatura i van separar aquesta informació i la van fer en context, en un text entenedor. Doncs, tot aquest equip d'excel·lència, són gent tots recercaires de la psicologia, de la lingüística o de la logopèdia, són els que van fer aquesta eina amb la intenció d'apropar els coneixements científics a la població perquè puguin aprendre a observar què s'ha d'observar i perquè puguin ser més sensibles per així detectar quines són les fites rellevants i poder potenciar-les. Aquesta era la primera idea. Perquè no tothom ho sap. No tothom sap que els nens, doncs, des d'edat molt primerenca, comencen a comunicar-se. I es comuniquen doncs, a partir del que perceben, la llengua dels sons que perceben, a partir dels sons que produeixen, o quan es relacionen amb un objecte o un esdeveniment que hi ha al voltant i senyalen o miren. Val? Llavors, això tothom no ho sap. Per tant, aquests comportaments sabem que els diem els precursors i que es relacionen, que són rellevants per lo que és el desenvolupament lingüístic i comunicatiu del nen. Val? Llavors, en aquesta web hi ha tot un recull de textos, que no sé si ara podreu entrar, i també hi ha tot un seguit de vídeos, que el que tenen un doble objectiu, que el primer seria sensibilitzar a la població, a la societat, tant pares, mares, educadors, pediatres o metges, perquè al cap i a la fi una societat més informada serà més capaç de detectar quin és el desenvolupament correcte o el desenvolupament normatiu de la infància i a més aportar recursos educatius perquè els podeu observar i comparar i també com potenciar el llenguatge. Llavors aquesta web té una primera part, que seria, seria la part principal, que són els precursors del llenguatge, en la que s'han recopilat tots els continguts de les diferents àrees, de la percepció, de l'expressió i de la comunicació, amb diferents fites evolutives, que és el que anirem explicant ara, al llarg dels 12 primers mesos de la vida. Però després també hi ha tota una part de consells pels pares i educadors i un model en concret que es diu el model contingència d'interacció contingent, a més altres parts de preguntes freqüents. Per cada una de les fites també hi ha gent de la recerca, gent rellevant en l'àmbit d'aquella fita, que ens han fet un vídeo que vam anar càmera en mà a diferents congressos, els vam gravar i es van donar la seva visió sobre això. I ara m'agradaria que perquè tingueu la web, si agafeu el vostre mòbil i cliqueu
en Google, podeu, jo crec que ara ja estem contents perquè al començament no sortia i ara ja surten les tres llengües, en català, en castellà i en anglès. Si poseu before first words o antes primeres paraules o abans de les primeres paraules, hauria de sortir allà a la web. Us he dit que és una web que s'ha fet en col·laboració entre la Universitat de Barcelona, la Pompeu Fabra i la Universitat de Sheffield. Us surt? Sí? La veieu? Va, doncs ja la teniu allà guardada. Perfecte. Doncs ja podeu xafardejar després i ara us ensenyaré una mica els usos que podeu fer també per ensenyar-la a les famílies o a la gent amb la que treballeu. Doncs començarem per aquí. Com dèiem, hi ha una primera part dels precursors del desenvolupament, que seria la percepció, una altra seria l'expressió i l'altra la comunicació. I començarem per aquesta de la percepció. Va? Si us plau, atureu-me si cal o si teniu alguna pregunta mentre que ho estem treballant. Va, doncs, com veieu, en aquest cronograma començaria la percepció per les fites del ritme de la llengua. El ritme de la llengua s'ha detectat que els infants, des dels primers mesos de vida, comencen a diferenciar entre els ritmes melòdics i d'entonació de les diferents llengües. Per tant, si comparen infants davant d'una llengua que sigui llatina, és a dir, romànica, com sigui l'espanyol, i després això en comparació amb l'anglès, els costa, comencen a diferenciar si és la llengua materna seva o si una altra que és diferent. Val? I això és de les primeres fites que s'aconsegueixen a banda del reconeixement de la veu materna. També. Doncs això és també. Continua després amb els sons de la llengua. Què vol dir els sons de la llengua? Doncs en aquells porcions sonores que són principals i que són rellevants d'aquella llengua. Per tant, ara després veurem un vídeo en el que el Tiernet G ens parla sobre com desenvolupen. Què penseu vosaltres que entendríem primer, els que perceberíem abans als infants? Consonants o vocals? Vocals. Val. I això sempre o no? Ara ho veurem, perquè potser ja canvien les coses. Continua amb la identificació de les paraules. Val? Llavors, en els sons de la llengua comença a haver una especialització cap als sons propis d'aquella llengua en la que estan al voltant i que, a més, depenent de si la llengua és més semblant o no, per exemple, en el context català-castellà, fer aquesta diferència triga més temps que si fos una llengua que és més diferenciada, si estem comparant amb una llengua que sigui l'alemany o el xinès, amb una altra llengua que sigui romànica. M'explico? Queda clar? Després comencen a detectar el que és la forma de paraula. No entenen la paraula, però comencen a fer el que es diu el chunking com una diferència i diuen, val, això és una unitat, que comença a repetir-se, la comença a dir i casa, o mama, comença a tenir sense saber relacionar-la amb mama o en casa, comença a saber que això té una diferència, val? Aquesta diferència, aquesta estructura que va junt, per després lligar-ho al referent, a l'entitat. I ara, si ho fem això... Aquest seria un exemple dels vídeos que tenim de recercaires, de gent que fa recerca sobre aquest context. Tiernet G fa recerca sobre percepció dels sons i ara ho farà en anglès, hi ha subtítols i bueno, és un poc temps, però crec que és molt interessant el que diu. When we look at what happens during the first year of life, we see that infants start learning the vowels earlier than learning the consonants. So for vowels, we see that perception changes around 4-6 months of age and becomes language specific. For consonants, it happens later, like more around like 10 or 12 months of age. One possible reason for that is that the vowels are much more prominent in the signal, so they're usually louder and they're usually longer than the consonants. So that could explain that infants would pay more attention to the vowels at the beginning of their life. However, what we know is that when we learn words or when we recognize words that we know from about like
8 to 10, 12 months of age, we pay more attention to consonants than to vowels. So it looks like all languages have this like difference between consonants and vowels, and they play like different roles in the way we analyze speech. And the consonants in many languages, at least, appear to be more important for lexical processing, lexical acquisition. Val, llavors, endavant. Clar, doncs aquí el que ens diu és que realment tant vocals i consonants tenen un rol diferent al llarg del desenvolupament. Sembla que primer presta més atenció a les vocals, però que en el moment que comencen a adquirir la forma de paraula, és a dir, que les paraules les comencen a adquirir, el que presta més atenció és a les consonants. Val? Per tant, imagino la recerca va fins a aquest punt de detall, és el que vull és donar com un exemple de fins a quin punt de detall tenim evidències de com es desenvolupa el llenguatge. Ah, val. No, bueno, ho passo per aquí. Ah, val. I el que m'agradaria és que ensenyar-vos com fem això, com detectem, val? Com sabem des de la recerca aquests aspectes de la percepció, quines eines fem servir. Aquestes són imatges del laboratori d'allà de la UB que està a l'Hospital Sant Joan de Déu. Aquest seria un dels nostres vídeos. Des del naixement, doncs fàcilment, sobretot si aquests no formen part de la seva pròpia llengua. Aquests canvis en la forma de percebre dels infants són difícils de comprovar a casa, però s'han estudiat molt bé en situacions de recerca. Per exemple, si presentem els sons de la O oberta i la O tancada a un infant exposat al castellà, aquest podrà percebre la diferència entre aquests dos sons durant els primers mesos de vida, però cap als 8 mesos ja no notarà que es tracta de vocals diferents. El mateix passa amb les consonants, però una mica més tard, cap als 12 mesos. Do, do. Que estic veient també una mica com estan estructurats els vídeos, ara veurem més vídeos i podrem observar. Però el que volem dir és que, clar, realment mirar com està percebent en una casa és complex, és a dir, anar en aquest detall, nivell de detall, és complex. Podem observar-ho a nivell de comportament d'alguna manera? Doncs sí, jo crec que sí. De fet, anem a provar-ho ara, si ho podem fer. Val? Allò del ratolí era una cosa graciosa per aquesta presentació. A veure... Va, doncs ara el que m'agradaria és que posarem dos vídeos de la web, primer el del ritme de la llengua, que si recordeu està al començament del desenvolupament, i un altre que serà de les primeres paraules. Val? I el que m'agradaria és que, de comprensió de les primeres paraules, que us fixeu en les reaccions a la parla en els dos moments diferents i a veure si podeu comentar-me quin tipus de reacció s'hauria d'esperar en una edat, i en l'altra. I ha de venir aquí. A poc a poc comença a fixar-se en els moviments dels llavis i la boca dels adults quan li parlen. És la nena de casa, eh? Que va la coleta bonica de la mama. Que sí, no. Què farem avui? Que tens ganes de que vingui el papa? El papa després tu m'agrada. Sentir parlar l'ajuda a conèixer millor com sona... Quin tipus de reaccions heu vist en aquest petit tall? Somriure? Aquest és el que hem vist? Quina és la primera que hem vist, també? Obrir la boca, hi havia reaccions, també? Com? Feia un so, un so molt lleuger, però hi havia com una interacció, diguéssim, molt fluixa, una interacció molt per definir encara, però bueno, de moment sí. Què feia al començament? Estava mirant. Tenia molta atenció cap a la mare que l'estava parlant. Val? Llavors això és el que esperarem. En aquesta primera, en aquests primers mesos de vida, el que fan els infants d'aquesta edat, de fins als 4 mesos o així, és... S'interessa molt la cara, els ulls dels pares, de la mare,
I a més, és curiós perquè després el que passa és que hi ha uns mesos que el que els interessa més és la boca. Passen a interessar-se més la boca, els recerquetes que ho han estudiat pensen que és més perquè en aquell moment tenen una atracció més pels sons i veuen que això surt de la boca, i quan tenen l'habilitat ja de percepció d'allò, que és cap a aquest moment, quan ja comencen a percebre sons de la llengua, comencen a fixar-se més en la mirada del pare. Val? Però també hi havia uns moviments del cap en reacció a el que li estava dient la mare. No? Doncs aquestes serien algunes de les reaccions que haurien d'esperar en aquests primers 6 mesos quan estan percebent. I què passa quan és en moments doncs, ja més grandets? Bé, bueno, grandets dins d'un any, eh? Paraules. On està el papa? L'infant aprèn a imitar parts de les paraules que diu l'adult, fins que de mica en mica les aprèn i les utilitza de manera espontània. Doncs quines reaccions han tingut aquí, quan parlava l'adult cap a l'infant, a nivell de percepció? Repetir, ha repetit, sí. Hi ha hagut moviment del cap també, de dirigir cap on venia la informació del so? Sí, però molt diferent al de quan era més petit. El més petit només, clar, també a nivell nutriu les capacitats que hi ha, però hi havia com una mena de moviment del cap, no? I a més mirava així, i aquí no ha dit papa, directament ha repetit, no? Llavors podem veure la diferència a nivell de producció de sons en una edat i l'altra. Alguna cosa més que heu vist? A nivell comunicatiu? Estava fent en la mà, assenyalat, això, estava assenyalant, val? I realment en el cos també s'ha dirigit cap a on venia la font del so. Doncs són totes aquestes claus que ens permeten, a nivell de percepció, veure, interpretar que aquest nen està desenvolupant les habilitats de percepció. Realment són de les que ja són més difícils si no tens una maquinària o uns aparells, diguéssim, més especialitzats o de recerca per poder avaluar-ho. Però si no, a nivell de comportament serien aquests. Doncs, si no teniu alguna pregunta, passarem a la propera part. Que seria la part de l'expressió. Aquí sí que podem trobar realment molta més vocalització, diferències, i podrem ara estendre'ns més i valorar diferents coses que passen al llarg de tot aquest primer any de vida. Comencem pels primers sons. Quins són els primers sons que fan els infants? El primer, segon surt de l'úterus de la mare, plorar. No? Llavors, hi ha el plor, a més se continua, permaneix durant un temps. Lo que se sap, si esteu més còmodes aquí, potser no, perquè us estic donant l'esquena així tota l'estona. Sí? Bueno, doncs, bàsicament, el que s'ha vist, a més, que els plors, segons els infants comencen a créixer, a produir més vocalitzacions de les que se relacionen amb el llenguatge, ja us diré quines són aquestes, disminueixen els plors. Hi ha una relació indirecta, clarament. Val? I això és important. Els nens que continuen amb molta plor durant molts de mesos i per detectar. Els primers sons són els plors i comença amb tots els que són els gemecs, no? Que són sons molt més guturals, que no acaba de tenir una producció vocàlica que s'assembla a la de la llengua de l'entorn, que no és una cosa que són més exploratoris i que és una producció realment que ve, bueno, d'aquests moviments de la llengua i dels aparells que s'estan mobilitzant en aquell moment. Mica en mica aquestes vocalitzacions s'especialitzen en una vocalització que sigui més clara, que s'assembli a la llengua, a una val? I evoluciona cap a l'inici del balboteig. Val? Aquestes vocalitzacions, aquests protosons que s'hi diuen, s'han relacionat amb habilitats del llenguatge posteriors. Per tant, aquells nens que ja en aquesta edat, dels 5, 6 mesos, 7 mesos, comencen a evolucionar cap a uns sons que són més semblants als de la llengua de l'entorn, ja són nens que tenen habilitats del llenguatge o que se preveu que tindran les habilitats del llenguatge que s'esperen. Per això és un precursor del desenvolupament del llenguatge.
comença l'inici del balboteig i el balboteig aquí és clau. Comença apareix la consonant. Comença a fer ba, ba, ma, ba, ma, ma, ma. Aquesta producció repetitiva d'una mateixa consonant, normalment amb un so de la A, no? Una E, que es repeteix un, dos, tres cops. Val? També el balboteig inicial tindria aquesta forma de a, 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 en el que estan explorant i comencen a jugar amb diferents melodies, diferents contorns entonatius. Val? D'aquesta manera, en els primers sons i en el balboteig, en els primers sons se relaciona amb les primeres intencionalitats són d'emocions. Bueno, no m'agrada o no m'agrada, tan bàsic com això. Val? I mica en mica se van especialitzant. A l'inici del balboteig, en principi, el que se diferencia del balboteig comunicatiu és que no hi ha una intencionalitat clara de les que després se relacionen amb el llenguatge. És a dir, intencionalitats per demanar, per comentar-te algo, per fer-te una pregunta. Val? Encara no tenim això. I això sí que passa en les primeres paraules. Val? Llavors, aquí el que hi ha és tota una progressió de la intencionalitat d'aquelles vocalitzacions, és a dir, si l'estic fent amb un propòsit, intencionalitat és propòsit, és a dir, ho estic fent amb un fi, val? Que va evolucionant. El balboteig comunicatiu, com us diria, seria aquesta habilitat, i a més, poc, mica en mica, se va, ja, aquesta reduplicació de consonants es va fent cada vegada més rica. Hi ha una variació de consonants i dins de la mateixa producció comencen a dir ba ba da ba da ba da ga da ka ta ga ta ga ta i combinen diferents tipus de consonants o de vocals. I aquesta és la idea per arribar a les primeres paraules. La primera paraula, quina penseu que és? Mama, seria, no? Les que pensem mama poden ser de les primeres. I si el nen diu na, això seria una paraula? No. Vinga, a veure, aquí diria que no i diria que sí. No, per aquí una i que sí la resta tots. Qui diu que no? Va, alceu la mà. I la resta? Que sí? Bueno, vinga, aquí hi ha confrontació. Vinga, a veure, per què diu que sí i per què dieu que no? O quan seria que sí? Sí. Val. Podrien ser diferents coses, no? Llavors aquí el que estem dient és que és important saber si s'està referint a una etiqueta, a una cosa en concret. I amb això estem d'acord. És a dir, per distingir que aquest na està en un moment evolutiu de primeres paraules, com a poc hem de saber que està referenciat a una etiqueta. Val? Però encara segur que algú de vosaltres diu, però és que na, si està mirant a la pilota i li diu na, i sempre li diu na, però és que es diu na, no diu pilota. Seria una paraula o no és una paraula? Aquí, a veure, sí, qui diu que sí o que no? Sí. Que sí més gent? Val, molt bé, és a dir, realment en recerca, la gent que fa recerca, quan comencen a, és difícil, dir, quan comences a comptabilitzar, si és una paraula o és un so o què és? Bueno, doncs algun dels criteris que s'atenen és això, el primer és que hi ha una intencionalitat més clara, de que l'està demanant, està comentant sobre això, però a més també que se refereix sempre de manera sistemàtica a aquella paraula, no? Doncs vosaltres li podeu preguntar als pares, bueno, és una paraula, no diu paraules, però diu sons tal, i se refereix sempre a aquests sons en aquella etiqueta i en aquell referent o en aquell esdeveniment. I si no tenen l'articulació correcta, cap problema. Podeu passar cap aquí, també els he dit als vostres companys. que si hi ha una reducció no és un problema. Val? Doncs ara el que m'agradaria és anem a detectar quin és aquest patró de desenvolupament. Com us deia, l'eina d'abans de les primeres paraules, un dels objectius a l'hora de confeccionar els vídeos era aportar el màxim d'imatges que poguessin reflectir aquella part del desenvolupament. Val? I doncs això, per això m'agradaria que primer mirem les produccions que observeu, les característiques dels sons de les primers mesos de vida. Val? Aquests primers sons fins als 6 mesos, una cosa així. Les característiques, heu d'observar quin tipus de característica. No sé, és una vocal, al començament de la seva vida, el nadó s'expressa mitjançant gemecs i plors.
Al cap de 2 mesos ja és capaç de produir les seves primeres rialles. Entre el segon i el quart mes de vida, l'infant comença a produir els primers sons. Es tracta de sons quasi vocàlics, poc variats i produïts a la gola. Sovint, entre el quart i el cinquè mes, l'infant sembla practicar aquestes primeres vocalitzacions, allargant-les i fent canvis d'intensitat i d'entonació. A mesura que les vocalitzacions es van fent més variades i complexes, els sons primerencs, com el plor, van disminuint. Val. Quines característiques heu detectat? Diguéssim que en el mateix vídeo podríem dir que hi ha com una menys a més complexitat en la producció vocàlica d'aquests nens, d'aquests infants? Jo diria que sí, no? Val. En què ho hem detectat? Quina era la diferència entre la nena última que hem vist i el primer? Com eren els sons? Com eren més llargues? Tenia més capacitat també de variació, no? Diferents tons, registres, més registres. Feia, no? Quasi ja començava a haver com una mena de discurs ella mateixa, no? S'estava... més intonacions. En aquestes intonacions com que podem començar a interpretar, a detectar que són diferents coses, diferents intencions que està dient. Val? També, sí? Podem parlar ara, i fer... Sí. El nen reacciona quan tu actues d'una determinada manera fent això, potenciant aquesta capacitat. I la pregunta fora, fins a quin punt, o sigui, que teòricament la hipòtesi és que fent això, el que estàs fent és ajudar el nen a fer-lo de mirall, a fer de neurones mirall respecte a el que tu fas i el que ell fa, i si això és realment un exemple positiu tant pel nen com pels pares, perquè aquesta capacitat d'efecte mirall doncs millori la capacitat posterior de llenguatge d'aquest nen. No? O sigui, seria una mica aquesta la situació. Fins a quin punt és convenient arribar a un extrem en el qual el nen et digui prou i desconnecti perquè ha tingut prou estímul d'aquest tipus, quan tu li estàs mostrant al pare i dir, escolti, doncs cada nen té el seu límit a nivell d'aquesta sèrie de coses, no individualitzant-ho, no? Però específicament pel tema del llenguatge, això pot ser útil o quins consells ens donaria una mica per ajudar a la capacitat del nen a millorar aquest efecte i de cara doncs, als pares, justament. De fet, gràcies. Crec que, de fet ara ho parlarem, perquè potser, crec que, com que és una mica, abans he dit l'estructura de la sessió, hi ha com una primera part d'observar les fites i després hi ha una part en la que mirarem després amb això, com ho potenciem. Doncs perdó per haver parlat i ser tard venir. Perquè veig que hi ha interès d'això i per tant avançaré i més cap allà, però sí, és a dir, per en principi el que és repetició i tot el que és la interacció contingent, ja ho explicaré, realment és el que s'ha demostrat que té un efecte beneficiós i potenciador del llenguatge. Jo us explicaré, i si després no ho he acabat de contestar, prego que m'ho tornis a repetir, val? O que ho especifiquem la pregunta. Però la primera idea, i per ajudar els pares, i de fet és la idea inherent d'aquesta web, és què he d'observar. Quan jo he treballat en un centre d'atenció precoç durant molts anys a Albacete, perquè vinc d'allà, d'Albacete, que existeix, Albacete, i llavors a vegades dèiem sí, però balboteja, i dèiem
no? Ens trobem en famílies de tota mena i dius el balboteig, no sé, què és el balboteig, no? I a vegades també, no perquè tal, però a vegades tu tens una interpretació de lo que és el balboteig i no és altra, no? O dius, bueno, però és que fa les vocalitzacions són més complexes, i dius, bueno, complexes, no sé, no m'està recitant Cervantes, però no sé, què vol dir complex? Doncs precisament aquesta web lo que vol fer és donar eines, fer de recurs educatiu per ensenyar què és, perquè podem observar i almenys ja tenim un vocabulari en comú. Per tant, això ja crec que és un primer pas de bon per començar amb els pares o quan treballem amb les famílies. Val? I ara mirarem també com estratègies concretes per potenciar-ho. No sé si heu vist també una cosa que a mi m'interessa molt, que és quan estava fent vocalitzacions, què passava a la cara? Era el mateix la cara de la nena de la nena última que dels nens primers? Hi havia molta més reacció a la cara, hi havia molta més expressió. I s'associa més amb moviments, normalment el moviment boca-mano, aquest d'aquí. I a més, el que passa després en el balboteig, i això està estudiat, és que els nens sincronitzen els moviments de les mans durant el balboteig. El balboteig hem dit que és la repetició de consonant vocal, no? Quan diem va, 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 doncs a partir de la fixeu-vos, si no ho heu fet abans, i veureu que quan els nens estan en aquestes produccions que fan va, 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 va en el carrito, alhora estan movent els peus i estan movent en un moviment sincrònic en el mateix ritme que allò que estan produint. Val? Llavors hi ha com tota una reacció del cos, també de moviments de la cara i dels braços i de les cames, val? Que us serà un indicador, totes aquestes fites, com deia sempre, són precursors, per tant, estan aquí en aquesta web perquè després es relaciona amb el llenguatge posterior, per tant, són indicadors de que la cosa està anant bé. Val? Ara vull, a veure si passem a l'altre vídeo. Que seria ara a l'inici del balboteig. Doncs igual, a veure, anem a observar les característiques. Sonant, generant les primeres síl·labes. Aquest fenomen se l'anomena balboteig canònic. A més, pot duplicar aquests sons per formar cadenes sil·làbiques més llargues. De moment, aquests sons no van referits a persones o objectes de l'entorn, ja que l'infant no ha desenvolupat encara la capacitat de comunicar-se de manera intencional. Els primers balbotejos són semblants en moltes llengües del món. Només quan l'infant arriba als 10 mesos de vida, apareix una influència clara dels sons de la llengua materna en el balboteig infantil. Practicar el balboteig és important com a pas previ per aprendre a parlar. Quines diferències heu vist ara? Ja comencem a ser experts en diferenciar característiques dels sons. Si mouem més, i com és aquest moviment, a més? Rítmic, va acompanyat, no? Quan feia aquesta manera que feia ah, ah, ah. No, sentiu aquesta diferència d'entonació? Ah, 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 no? Que també anava amb aquest moviment del braç. O fins i tot amb els peus, que hi havia un de peu i feia pei, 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 pei. Aquesta, mira, és interessant. Quan hem fet una primera, l'analogia del llenguatge és com una ceba que té diferents mòduls que es relacionen, doncs aquests mòduls, de fet, això és un pas, diguéssim, no és el que expliquem aquí en aquesta web, però és una pregunta molt interessant, en el que mirem que també aquests altres mòduls, com diem, estan interaccionats, interaccionen només amb mòduls del llenguatge, o que serien de fites del llenguatge, sinó també en altres àrees del desenvolupament, com pot ser l'àrea motriu. Val? El que s'ha vist és que es interaccionen les dues i apareixen en el mateix moment. I a més es veu que hi ha tota una relació en el que hi ha una complexitat a l'hora de com aquesta sincronia entre moviments de les mans, que després s'acaba especialitzant en els gestos comunicatius, i els moviments que es produeixen en la boca, que són les vocalitzacions, balboteig i les paraules, com això se va sincronitzant al llarg de la vida i fins i tot fins a l'etapa adulta.
podríem parlar moltíssim i no em toques en aquest tema perquè és el tema de recerca de la meva tesis, precisament és això, la sincronia del gest i la parla, i en el meu grup de recerca treballem sobre això. Ara us explicaré un estudi que potser us interessarà en aquest sentit. Val? Però el que sí és cert que ja comencen a haver aquest va, tancament, no? Ja la mandíbula, no? Ja té més funcionalitat, ja segurament comencen a poder mastegar una mica, ja comencen a tenir més força, i aquestes consonants comencen a tenir uns tancaments de l'explosió sonora que permet que això ho percebem realment com més un so de la llengua materna. Val? I també la pròpia producció que tenen els hi permet que allò que estan escoltant se vagin ajustant a lo que senten. Llavors és tot un, diguéssim, un feedback, no? que té allà. I ara, i per últim seria el de les primeres paraules. A partir dels 10 mesos de vida, l'infant comença a produir sons que els adults poden reconèixer com a paraules de la llengua de l'entorn. Són, per tant, les seves primeres paraules. ¿Dónde está el papá? Papá. Mamá. La mamá. Mamá. L'infant aprèn a imitar parts de les paraules que diu l'adult, fins que de mica en mica les aprèn i les utilitza de manera espontània. Papá. Mira, està el papá ahí. Les primeres paraules no solen ser del tot correctes, ja que normalment hi falten síl·labes o se substitueixen sons. Però es diferencien del balboteig perquè són sons que adopten la forma de la paraula i es refereixen a un objecte, acció o esdeveniment en concret. El cotxe. El cotxe. El cotxe, el car. Alba espuma. Veieu com el pare aquí clarament el cotxe, ga, l'ha interpretat per i a més quan ell ha dit cotxe, que primer l'ha dit a, no? Que podria ser més variat, ella ha fet ca, repetint el que ha fet, doncs comença a construir-se això. Mal? No sé, si avancem una mica per mirar la part de la comunicació, que seria aquesta, doncs en el que se construeixen les primeres interaccions per arribar a l'atenció conjunta. A tothom li sona una mica el que és l'atenció conjunta? L'atenció conjunta seria el moment que compartim l'interès per un objecte. Un objecte o un esdeveniment. Un esdeveniment vol dir doncs, algú que ha entrat, la mama que acaba d'arribar, o he deixat aquí les bosses i això t'ha espantat, doncs una cosa que ha passat. Doncs comencem a compartir la mirada, d'acord? Ens mirem, fins ara el nen mirava els ulls o mirava cap a la cara del pare o de la mare o de l'adult, però ara comencem a compartir cap a un referent. I això és una fita importantíssima pel desenvolupament a nivell comunicatiu. I després la intencionalitat, és a dir, la capacitat d'expressar-me amb un fi, amb una meta. D'acord? Normalment les intencionalitats primerenques són les protodeclaratius, és a dir, quan els primers són els protoimperatius, és per demanar. Això és demanar. Quan jo te demano alguna cosa, el que vull és que me'l donis. Després, quan començo a comentar sobre alguna cosa, i després, quan les altres que són els més expressius, quan expresses emocions o estats. D'acord? Els declaratius, quan jo comento una cosa amb tu, és a dir, no quan t'estic demanant alguna cosa, sinó quan te dic el cel, no? Imagineu que jo te dic, mira el cel, saps? O mira aquesta pantalla. Això són, diguéssim, la intencionalitat que es relaciona més amb l'habilitat del llenguatge posterior. I tant, perquè realment tinc un interès de compartir amb tu, comunicar-me amb tu, tenir un espai de coneixement comú, val? Encara que els nens no pensen en el que vull adquirir llenguatge, però hi ha coses que m'interessen i les vull compartir amb tu, les miro, les toco, te les dono. Val? Doncs aquest món de compartir i comentar sobre això és el que estimula molt el desenvolupament del llenguatge. Val? I es relaciona amb habilitats posteriors. El seguiment de la mirada també. Hi ha un moment en què el nen, que és molt bonic, tu l'estàs mirant a la cara i li fas així cap als 6 mesos, 8 mesos, a partir d'ara feu, si no ho feia ja abans, i li fas així i mireu així pel rabillo a veure si està mirant cap allà. Val?
i llavors veureu que sí, i és un indicador. De fet, és un indicador que s'ha estudiat en autisme, que quan no passa en aquestes edats, 8 mesos o així, es relaciona, és un indicador d'autisme. Sabeu que l'autisme s'ha de detectar i s'ha de diagnosticar amb proves i s'han de fer una diagnosi vaja, exhaustiva, però aquest és un indicador de que alguna cosa pot estar passant. Val? I després el gest d'assenyalar, que abans el company m'ha parlat sobre el gest d'assenyalar i que és un dels temes que realment m'apassionen. Doncs el gest d'assenyalar és el primer gest comunicatiu. De fet, és la primera, normalment, perquè comença abans que les paraules, que permet dir això. És a dir, d'alguna manera, quan jo assenyalo, conceptualment el nen t'està dient això, una cosa. Val? S'ha vist amb estudis de recerca seriosos publicats en revistes, doncs això, amb revisors i tot això, que l'habilitat d'assenyalar amb intencionalitat declarativa, la que hem dit de compartir, no quan te demano que em donis el vive o que em donis la pilota, sinó quan te dic, saps, estic compartint amb tu i te dono així, i el pare li diu, ai sí, la pilota, i el nen no continua demanant perquè el que vol és tenir-la, sinó que simplement estic comentant, val? Doncs això es relaciona amb habilitats del llenguatge posterior. Però no només això, aquests nens que senyalen més coses, més events o més coses, val? Més referents o més esdeveniments, doncs tindran un major vocabulari després. Però a més, aquelles coses que assenyalen seran les que segurament després produiran a nivell verbal. Val? Llavors, si jo el que assenyalo són la joguina, la magdalena i la mama, doncs seran les paraules que segurament tindré més probabilitat que les digui després. El tema dels gestos comunicatius, a vegades diuen, quan diuen el desenvolupament dels gestos, el que passa és que aquesta sessió, seria altra sessió, ens quedem en el primer any de vida i realment en aquest primer any de vida el primer gest és el d'assenyalar. I no hi ha molta més cosa, hi ha alguns nens que fan així hola o fan aquest tipus de gestos més socials que són interessants però no relacionen tant amb habilitats del llenguatge. Però després hi ha altres tipus de gestos que són els icònics, com quan te fas així, no, per fer una pilota, o quan fas un gest que representa una propietat o alguna cosa d'aquella cosa que vull dir-te. Val? Doncs normalment quan fem així per veure alguna cosa, no? Doncs el nen si fa així i fa bibi, no? Doncs a vegades podria ser un dels primers gestos. Val? O que vol menjar i fa així. I això va evolucionar amb el temps. Fixeu-vos com és el tema dels gestos, i de fet passaré de... perquè com que us interessa la part de potenciar, passarem una mica aquesta part. Aquí us deixava un vídeo de Jean-Pauline Dubois, que si la podeu veure, per com se mesura la intencionalitat, és a dir, com podem saber si un nen està desenvolupant la intencionalitat o no. I bueno, el que se fan és que se'ls posa en diferents situacions, en els que podem comparar si allò que vol o allò que ha detectat doncs, té un comportament diferent o no. Val? Us explicaré amb l'estudi que estava lligat en aquesta web. Això és de fet, la web no us he explicat, prové d'un fons del Recercaixa que dona unes beques per fer difusió, divulgació científica i recerca. I va ser, de fet, el que va pagar la meva tesi doctoral. I doncs aquest va ser un dels estudis que va sortir d'allà i el que mirava més, precisament, lo de la sincronia del gest i la parla. Doncs deien, val, sabem que el senyalar és important, però pensem, perquè com que hem vist que des de molt petits sincronitzen les mans i les vocalitzacions, doncs quan sincronitzen el gest i la paraula o la vocalització, això és important, és rellevant. Bueno, doncs el que vam fer és aquesta tasca de titelles, que veieu, sortia una titella per rere meva, doncs és com que jo no la veia. Llavors la nena veieu que assenyalava, feia així, i en aquell moment jo em comportava de tres maneres diferents, depenent de les condicions, sabeu com funciona la recerca, no? T'has de tenir controlat tot, bueno, doncs teníem tres condicions. Una que era la d'atenció conjunta. Quan el nen assenyalava jo li feia, oh, el sol, sí, el sol, comentava sobre allò que m'havia dit. La segona és la que jo estava disponible pel nen, però no m'adonava del que passava. Val? Li diga, què? Què passa? I la tercera és quan el nen o la nena assenyalava, doncs jo estava en un llibre, val, que estaven jugant abans, i li deia, què?
què passa? No està ni mirant el nen ni a la titella. Bueno, doncs en quina condició penseu que el nen feia més produccions conjuntament de gest i parla, que feia o feia da? En quina condició penseu que seria? En la segona, per què? Vas bé, de fet. Sí. Clar. A la tercera hi havia, de fet, hi havia com menys vocalitzacions, menys de tot, hi havia de tot, menys gestos, menys tal, baixaven totes les produccions. A la primera realment hi havia, però després baixaven, i a la que hi havia més, i a més, més sincronització de gest i parla era la segona, quan jo la mirava i no mirava allà. I llavors, què ens està dient? Que el nen està posant en lloc les seves habilitats de fer servir la modalitat oral i la modalitat manual per expressar-te alguna cosa. Llavors estic posant tots els meus recursos per expressar-te una cosa que no t'estàs adonant. Lo millor de tot és que després, 6 mesos després, van mesurar les habilitats del llenguatge, i aquells nens que tenien que produïen més gestos sincronitzats amb vocalitzacions, en aquella condició, després tenien més habilitats de llenguatge. Per tant, nens que estan sincronitzant més gest i parla, és positiu, val? És una cosa que tenen habilitats. Doncs ara les segones parts, encara que estem més justos de temps, també hem de dir que hem començat una mica més tard, són més curtes també igualment. Val? Doncs, continuarem per la part de detecció precoç. Doncs teníem aquesta analogia que dèiem, que del desenvolupament com un òrgan, no? Com un ésser viu que és dinàmic i s'interacciona entre mòduls, se estan parlant, no? I que se comuniquen entre ells. Això no és una cosa que m'estic inventant jo, és ve del neuroconstructivisme, de la Annette Carmilov-Smith, i doncs, què passa quan hi ha patologia? Doncs, aquesta autora, aquesta recercaire, ha explicat el desenvolupament del llenguatge en població normativa, de desenvolupament típic i en població amb patologia. Doncs que hi ha un efecte cascada. Ella explica que en els trastorns del neurodesenvolupament el que passa és que des del primer moment hi ha alguna fita, hi ha alguna cosa que no funciona bé, sigui afectant més, depenent de la patologia, doncs una part més de l'atenció, més la part d'aspectes del llenguatge, el que sigui, i que això mica en mica té un efecte cascada que afecta en el desenvolupament d'aquelles fites, però també pot afectar a interaccionar en altres. De fet, això motiva molt que es necessiti una atenció precoç. És a dir, realment aquesta teoria del neuroconstructivisme és el que motiva realment que es requereix una atenció precoç d'aquestes habilitats. La gran Gloria Fuertes, que m'encanta, fa aquesta poesia que era dir era un niño tan pequeño, que aún no sabía hablar, y tenía una hermana, Berta, tan grande que no cabía por la puerta. Y tenía un perrito tan peludo y gordete que le trataba como un juguete. El niño al perrito le traía frito. Le cogía, le apretaba, por los aires lo tiraba, por el rabo le cogía y le hacía perrerías. Hasta que un día el perrito, ya cansado de aguantar, dijo al niño, oye niño, soy un perro de verdad. Y el perrito le mordió un poquito en el culito y el niño no sabía hablar. Gritó con gran vozarrón, mamá, este perrito es un león. Doncs això és el que li passa als nens amb trastorn específic del llenguatge, que no saben parlar i després hi ha gosets que els van mossegant. És a dir, s'ha vist que el trastorn específic del llenguatge és un trastorn perseverant del llenguatge que impacta en la vida diària i també en el nivell acadèmic dels infants. L'últim estudi poblacional, que és d'Anglaterra, de la Courtney Norbury, es veu que hi ha un 7,5% que pateix trastorn específic del llenguatge. Això és una aula de 30 nens, més o menys, són uns dos nens. Per tant, aquí ja podeu fer compte si us estan arribant suficients nens a la consulta o no. Mal. I doncs, de fet, que impacta en altres habilitats. És el que diem de l'efecte cascada. Té dificultat del llenguatge, però realment afecta altres coses també, com puguin ser doncs, a nivell socioemocional. Doncs, llavors, després començo per comunicar-me, com que no puc parlar, le tiro de la cua al perrito i te tiro i m'engresco i tinc més plors, tinc més rabietes i tinc més coses. Normalment també se li diu la patologia que és la invisible, val? Perquè l'altra de les maneres és doncs, no fer, no comunicar i no mostrar. S'ha vist fins i tot estudis, a banda de les afectació aquí d'habilitats socials, inserció laboral, hi ha un dels últims estudis que s'ha vist que els presos, gent presa, que està a les càrcels, hi ha una proporció més alta de patologia del llenguatge que en la població típica. Per tant, no és una cosa sèria. Realment, quan hi ha dificultats del desenvolupament
és a dir, unes barreres de desenvolupament, un desenvolupament més tardà, val? Aquell late talker que es deia abans, bueno, doncs hi ha unes barreres que ha de saltar. És un exercici que és més complex per mi. Però quan hi ha un trastorn, realment és una cosa que hi ha una ruptura gran, que és la imatge aquí que veiem. Hi ha diferents manuals que ho tracten de, bueno, de l'Organització Mundial de la Salut o el DSM-5 de l'American Psychology Association, però precisament en aquest estudi poblacional que us he dit abans del 7%, aquest mateix equip de gent, que són experts, molt experts d'aquesta àrea, doncs diuen, realment el TEL, que s'ha dit sempre, el TEL sempre és específic, només hi ha dificultats del llenguatge. Bueno, però com pot ser això si veiem que hi ha un 50% de comorbiditat en dificultats socioemocionals i en problemes motors també, no? Però allò de la relació del llenguatge i amb TDA també un 30%, dislexia un 30-43%. Llavors això d'específic a específic potser no és tan específic. Doncs van fer un estudi que es diu en el que es diu un projecte Catalice per intentar arribar a una altra terminologia també per entendre'ns. I us volia comentar només perquè us soni que hi ha un canvi d'aquesta nomenclatura i que es passa del trastorn específic del llenguatge a trastorn de desenvolupament del llenguatge. A nivell pràctic el que vol dir és que no cribarem, no traurem fora del diagnòstic aquells nens que tinguin altres dificultats afegides. Val? El que sí que s'ha d'avaluar és realment què és el primer, és a dir, si la dificultat del llenguatge és comòrbida o no, l'altra cosa és el que és comòrbid. No? I fan aquesta classificació que està més basada en les necessitats i els suports que necessiten aquests nens. Val? Tindreu les diapositives si les necessiteu, però bueno, tenen el trastorn de desenvolupament del llenguatge en el que hi ha afectació de les àrees de sintaxi, morfologia, semàntica, accés al lèxic, pragmàtica, discurs i o fonologia, és a dir, no han d'estar totes, poden haver, i llavors ha de ser una dificultat persistent en el temps. Després els trastorns que estan associats a una condició biomèdica, aquí estem parlant d'una paràlisi cerebral, autisme, sordesa o dificultats visuals que puguin tenir, a més afegit una dificultat del llenguatge. Però clar, la diferència aquí és que l'autisme, la dificultat principal no és el llenguatge, sinó que pot tenir a més comòrbid dificultat del llenguatge. I aquí té altres classificacions, però crec que la diferència aquesta és interessant. Val? Quan és un trastorn del desenvolupament del llenguatge específic d'això, però que pot tenir comòrbid altres dificultats, o quan és una dificultat biomèdica, un trastorn del neurodesenvolupament, però que a més pot tenir dificultats del llenguatge. Diferents eines per fer cribatge, el CSB-CDP el coneixeu? Doncs és genial, perquè és aquest full, ja està, han de dir todavía no, a veces y frecuentemente, ho compareu a la taula, és un full molt ràpid que el podeu descarregar d'internet i doncs té àrees d'això, les emocions de la mirada, la comunicació, gestos, sons, paraules, i això és de l'edat fins als, si ara no m'equivoco, fins als 24 mesos, dels 6 als 24 mesos, diguéssim que està el temps. Després està el MacArthur, que aquest ja sí que és una prova d'avaluació, porta més temps, però és un qüestionari que si esteu interessats i voleu tenir més temps o col·laboreu amb logopedes o amb gent que avaluï el llenguatge, doncs és una molt bona eina perquè li dones el qüestionari al pare, l'omple a casa i tu pots veure realment amb les taules després de percentils i tal, realment com està desenvolupant-se a nivell de producció i comunicació. Doncs això bàsicament a nivell de desenvolupament del llenguatge i el que deien, és a dir, realment aquí és una taula del número de paraules que diuen depenent dels anys, dels mesos, perdó. Val? I el que veiem és el percentil 10, és a dir, quan comencem a poder detectar que hi ha una dificultat, no? Podem començar una alerta, no? Aquí més a baix, i dèiem, val, quan diuen les primeres paraules? No? Segons la web nostra comencen 10 mesos i pot ser fins als 16 o així. Llavors ens arriba un nen amb 2 anys i diu, no diu paraules, què l'hem de dir? Bueno, ja hablarà. Doncs, aviam, jo el que m'agradaria és que ara ja que sabem moltes més coses sobre abans de les primeres paraules, que potser fins i tot abans ja hem començat a detectar que els sons, ui, aquest son tal, potser ens veiem d'aquí a uns mesos per mirar com van aquests sons. Val? O aquesta interacció, no estàs fent gestos o què està fent? No? Està seguint la mirada o no està seguint la mirada? Però arribem a les paraules, imagineu, estem aquí a 16, 19 mesos i la mitjana, que seria el 50 percentil, doncs unes 50 paraules o més. No? El 10
no diu cap. Doncs, ui, aquí ja veieu que hi ha una diferència que comença a separar-se i realment no deixeu estar els nens, que, és a dir, s'ha de començar a veure què passa i a derivar. Perquè a més, per exemple, la TELCA, que és una associació, l'Associació de Trastorns Específics del Llenguatge de Catalunya, doncs ens té en compte, els logopedes, els psicòlegs, els neuròlegs, els pediatres, en l'equip de detecció. I és molt important l'atenció precoç, per el que deia la Carmen López-Smith. I per anar acabant, com potenciar el desenvolupament del llenguatge? Vaig bé de temps o m'estic allargant, no? Com podem afavorir el desenvolupament del llenguatge? I amb això acabem, eh? Mireu, els llibres. Diu, aquests nens tan petits? Doncs sí. Tot el que sigui material visual i que comencen a tocar, hi ha llibres d'aquests que pots fer a la banyera i d'aquests que són molt grans i que només un tal, tot això s'ha demostrat que després es relaciona amb habilitats de consciència fonològica. Val? Hi ha paraules de producció de paraules. Tot aquest tipus de material és riquíssim. Cara a cara, interaccions cara a cara, posar-nos, és a dir, baixar-me, jo m'he de baixar. Jo, quan anava en atenció precoç, clar, que sóc alt i els nens tan petits, doncs baixar, i baixar-te i posar-te al seu nivell, posar-te cara a cara o adaptar-ho de manera que puguis estar a la seva cara, al seu nivell. I a més, la diversitat de contextos, que els nens tinguin interacció al parc, al no sé què, tal, és a dir, aquells referents que podem compartir. Val? Després el llenguatge que fem servir. S'ha parlat molt sobre la parla dirigida a infants, tota aquesta cosa que tenim inherent intuïtiva quan parlem a un nen i li parlem d'una manera com més pausada, que deien el Natsi, no, ens deia, és que les vocals és el primer que senten perquè són més llargues. Doncs sí, es beneficien d'aquestes vocals siguin més llargues, en un moment per anar detectant aquesta informació. I això, a més, s'ha vist que els adults, de manera molt intel·ligent, molt intuïtiva, ho anem progressant. Ens adaptem a l'habilitat del nen i fem la nostra parla dirigida a l'infant cada cop més complexa i l'anem ajustant a nivell de vocabulari que podria entendre, a nivell de consonants vocals que sabem que s'està desenvolupant. La repetició, que abans el company ens ho deia, repetir és bo, la repetició és bona. Reformular, és a dir, allò és el cotxe, sí, el cotxe de mamà, no, amb expansions, el cotxe vermell, hem d'anar ampliant el que es va dient, relacionar-ho en altres informacions, en altres continguts. Però la mare de la mare és respondre als interessos del teu infant. Aquesta és la que no té tutia. I això què és? És el model d'interacció contingent, es diu. El model d'interacció contingent s'ha estudiat per amunt, per avall, per tal, i clarament, després, en estudis de metaanàlisi de quines són les pautes millors que se poden donar i que s'ha demostrat millor, és el model contingent, d'interacció contingent. És a dir, allò que t'interessa, allò que mires, allò que toques, comentar sobre això i interaccionar sobre això. I si ho penseu, això passa en nens i en adults. Si tu vols portar-te bé amb algú, tenir una bona relació, normalment, si t'interessa allò, o si mostres interès per allò que li interessa, realment començarà una relació. I en aquesta relació començarem a compartir un món en comú. Sí? M'explico més o menys? Doncs això és clau en el desenvolupament infantil i del seu llenguatge i comunicació. Els infants aprenen a parlar mentre interaccionen amb els seus pares i cuidadors. Des de ben petits, els nadons mostren interès per la parla de l'adult, que relaciona amb els seus interessos i amb allò que els motiva a interaccionar. Per tant, és important que observis cap a on va dirigida l'atenció del teu fill i li parlis sobre els objectes o esdeveniments que desperten el seu interès. El papa, molt bé, el papa i la Chloe. Aquesta és una pràctica molt positiva que ajudarà a potenciar el desenvolupament del llenguatge del nen. ¿Qué es eso? Un barco. Una uva. Sabràs que l'infant està interessat per alguna cosa perquè la mira, la toca, l'assenyala o produeix alguna vocalització mentre mostra interès per aquest objecte.
En aquest moment és quan has d'aprofitar per dir el nom d'allò que desperta el seu interès i alhora fer comentaris sobre les seves característiques, la seva funció, etc. A veure, qui al telèfon? Hola! S'ha vist que aquest tipus d'interaccions són excel·lents per al desenvolupament del llenguatge. Adonar-te d'allò que desperta l'interès del teu fill i comentar-ho augmentarà les probabilitats de que afegeixi noves paraules al seu repertori i augmenti el seu interès per la comunicació. Val. Doncs, bé, no sé si teniu algun dubte sobre aquest tipus d'interacció. Queda clar? El que seria la interacció contingent. Doncs anem a observar un segon. M'agradaria que fes una comptabilització de freqüència. Val? Ja serà l'última activitat que fem i tanquem amb això. De mirar quantes vegades ha fet l'adult una interacció contingent. Val? A veure si ens aproximem tots al mateix número. Adult, volupament del vocabulari. Va, ara quan? Ara, grans colors. Que maco, eh? És groc, és vermell... Quan adult i infant s'interessen per un mateix objecte, l'adult sempre acaba parlant d'aquest. O bé de com es diu, o bé de les propietats que mostra. Hi ha hagut interacció contingent? Sí? En quin moment hi ha hagut interacció contingent? Difícil, perquè és ràpid, tot passa tan ràpid que... Però hi ha hagut... Feu que sí, però com? Què ha passat? I és vermell, és no sé què, i se miren, molt bé. I a més hi ha aquesta tensió conjunta. Quan més? Hi ha altres moments això, que se miren, no? Que estan així, es van mirant. I diu, és el papa. El mira així, just en el moment, és superhàbil, perquè és, mira així, diu, és el papa. Si ho haguessin de fer de manera pensada, és quasi més difícil que no si ho fas de manera intuïtiva, no? Anem a mirar un altre moment. En aquest, m'agradaria que comptabilitzés-ho, que digués-ho, la freqüència de moments que hi ha interacció contingent i que no hi ha interacció contingent. Si és que no hi ha. És aquest que t'agrada, el del rac? O aquest? Això és un tros del tren. Sí? Xulo, és una grua. L'has vist? I aquest? Ah, és un tren, Paola, això. És un tros de tren. Hi ha un moment, no?, que la mare l'estava ensenyant a l'altre, la nena està mirant aquí i l'estava mirant a l'altre. Era sempre així? No. Hi havia moments també que després s'ha sincronitzat amb la nena i hi ha altre moment que ha tornat a dir-li sobre aquest, no? Llavors hi ha hagut un moment de tot. No vol dir que no ser contingent és una cosa negativa. Va, ara tampoc hem d'anar a un extrem, però sí que és molt positiu anar. De fet, també és positiu fer moments les coses es posen més complexes una mica, que no t'ho dono tot sempre, no? Esperar a vegades la teva producció, saps? I estar atent també a vegades és una bona cosa. Val? Doncs, bueno, amb això és una mica el que tenia preparat i espero que us hagi semblat interessant. I, bueno, us vull deixar aquí la meva direcció de correu per si necessiteu contacte, si no, o altre qualsevol dubte, el que sigui. I si teniu, voleu comentar alguna cosa? Gràcies. Hi ha possibilitats perquè això és factible de poder, per exemple, obtenir-ho per mostrar-ho a determinades edats? Perquè, per exemple, la manera d'estimulació és una, hauria de ser una cosa de comentari bàsic, perquè moltes famílies no saben com fer-ho, no? Uh-huh. Només aquest tros, aquests 5 minuts, això seria absolutament ideal
per determinats llocs on no es pugui fer el tracte, per exemple, les llevadores que fan el seguiment posterior, se lleva la guia, la llevadora fa cursos a nivell dels altres pares, no? Que hi hagi possibilitats d'eines que estan comprovades de que es funcionen, que es puguin oferir en determinats llocs públics, o sigui, les biblioteques, jo ja tinc al cap, no sé, jo agafaria el doctor Alfons Igualada, sí, i portaria el Creixem Llegint de la Biblioteca de Balaguer, no? Vull dir que... No, però vull dir, és que al final, en el fons és això, vull dir, és que no hem d'anar a buscar els nens, el problema que tenim nosaltres, no? Que trobem nens amb trastorns específics de llenguatge perquè hem fracassat a nivell escolar quan tenen 8 anys, no? I arribem tard, i arribem tard, no donarem el culpa al sistema i el que sigui, perquè ens falta això, i el primer que hem de fer és això, nosaltres conèixer-ho, identificar quina és la realitat i mirar de donar cadascun al seu àmbit i les possibilitats que pugui aquesta informació, no? Llavors, esclar, no podem clonar el doctor Alfons Igualada i posar-lo tot arreu perquè vingui a explicar-nos-ho, no? Però la informació potser sí. És a dir, de moment, bueno, hem pogut desenvolupar fins aquí, ja està l'eina de la web, que estan oberts, és gratuït. Això és gratuït i és factible. Sí, és gratuït, de fet, va ser com us vau contactar. Heu entrat ara, vosaltres, no? Oi, avui sí que em castigues. Avui em castigueu tots per arribar tard. No. Si poses en YouTube, en Google posa Sabats amb altres paraules, o sí, digues. Només un parell de preguntes. Una era que quan parles que els 2 anys, si no ho he vist malament, havien de dir quasi unes 100 paraules, no? Si ho he vist... Aquí en la gràfica aquesta? No, entre 50 o... Bueno. Crec que era de 16 mesos, una cosa així, 50, 65, sí, la mitjana, 50. El 50, vale. Està el percentil, quan, el 90 i el percentil 10. Quan parles d'això, què parles, de paraules ben dites o mitges paraules o...? Paraula, el que hem dit ara, és a dir, una paraula seria, considerem paraula, quan tu fas referència és a dir, clarament el nen sempre té un element de referència, uh-huh. i fa servir la mateixa etiqueta, és a dir, el mateix so, va. Un so semblant, encara que no encara sigui, que ben no sigui dita, com dius, ben dita. Si no va. Sigui, diu, casa, no, vale. És a dir, ca, o da, val? I va, sempre vale. És per a casa, això és con... paraula. Clar, perquè paraules però... ben dites, a vegades als 2 anys no... Clar, que el que els pares entenen, que jo sempre els hi pregunto, com a paraules ben dites, no són... Això seria ja, ben dites seria més el que és el desenvolupament fonològic. Va. I aquest desenvolupament fonològic té el seu recorregut fins als 5 anys. I té altra cosa, és altre recorregut. Llavors aquí, perquè clar, jo m'he centrat avui en el primer any de vida. Uh-huh. Val? Doncs és això. Però, perdona, per ser concret, la gràfica que t'he mostrat no és exactament això com comptabilitzen les paraules. Això ho fa amb el qüestionari que us ha ensenyat del MacArthur, que li diuen CDI en anglès. Doncs això, aquest recompte es fa a partir del número de paraules que diuen els pares que el nen entén, o en aquest cas que diu, que expressa. Vale. Val? És que és una pregunta difícil de que ells t'entenguin i de que tu entenguis la informació. És una pregunta molt difícil, però sí. Aquest qüestionari està validat per moltíssimes llengües, uh-huh. del món sencer, és una eina que és superconeguda, està validada en castellà i de fet en català, s'ha fet de la Girona i se publicarà d'aquí a poc i no us puc dir més, però sé que se publicarà d'aquí a poc. I després l'altra cosa és que, per exemple, nosaltres aquí tenim població de diverses, tenim molta població migrant, uh-huh. i tenen moltíssima exposició a moltes llengües diferents, sí. Val? I llavors, bueno, clar, jo, com a mínim, jo tinc molt, el meu cupo, hi ha molta població immigrant, i llavors sí que va que sí que hi ha molta riquesa en el llenguatge, però sí que hi ha una mica més de demora, potser, en no sé com dir-ho, clar, com que una paraula es diu de 4 maneres diferents, doncs, clar, costa una mica més, tot i que al final hi ha més premi, diríem, l'inici és una miqueteta més dificultós. I una altra cosa que jo els dic a les mares, perquè moltes vegades... Que mantinguin la seva llengua materna, perquè jo veig que moltes vegades parlen la nostra fatal i aquell llenguatge després és repetit fatal. Quasi prefereixo que no sé si m'explico, que l'aprenguin a l'escola ben après, que no pas tal com a vegades és que parlen que ni els entenc jo, no? I a vegades penso que val més que assoleixin bé la seva llengua materna, que no la perdin, perquè hi ha gent que la desprecia, que potser
no sé si el consell és bo o no. Molt bé, jo crec que estàs tocant molts, molts altres factors que passen aquí, no? Jo crec que aquí, sí, per anar com molt ràpid, perquè en això hi ha congressos que parlen sobre això i tal, però jo crec que el que diria és, parleu en la llengua en la que us sentiu còmodes i en la que en la casa us sentiu còmodes, val? Perquè a més hi ha tantes diferències que a vegades entre pare i mare parlen en una llengua però en el fill parlaran en altra, jo quan vaig a la feina parlo en altra, saps? I hi ha com unes interaccions. Parleu de manera natural, en la llengua que sigui natural parlar en els diferents contextos i en les diferents persones que sigui natural. Això és el que jo diria, val? Perquè d'aquesta manera és quan les interaccions seran riques, quan la llengua, les propietats de la llengua seran riques i se podran construir. Sí, s'ha demostrat que en contextos multilingües pot ser que el començament sigui una mica més tardà de certes fites, val? Però també s'ha demostrat que, perquè hi havia uns primers estudis que deien que hi havia molt menys vocabulari, però el problema d'aquests estudis és que mesuraven només el vocabulari en una llengua, val? Quan tu te n'anaves i mesuraves el vocabulari en les diferents llengües que tenia o en les dues llengües que tenia, veies que tenia el mateix número de paraules més o menys que diguéssim que els nens que són monolingües, val? Els beneficis del multilingüisme venen per altres qüestions, més a qüestions, per exemple, de funcions executives, i s'ha demostrat que el multilingüisme, el bilingüisme és positiu, és bo, beneficia a nivell doncs, de capacitat de planificació, a nivell de capacitat d'atenció i tal. I té, si hi ha de tenir alguna dificultat en algun moment, és que a vegades doncs, ens costa trobar una paraula, l'accés al lèxic o trobar la construcció, a vegades fem errors, no? Els calcos aquests, els false friends, no? Que diuen, no? D'una llengua i altra. Aquestes són les coses que, bueno, que hem d'anar mirant i recordant i mirant-nos, no? Jo, a vegades, quan canvio d'una llengua a l'altra, és com me costa, saps? I aquesta paraula, saps? I que la dic normalment, aquestes són... Però realment, els beneficis que hi ha de poder comunicar-te amb molta més població i, a més, totes les qüestions de beneficis cognitius, doncs compensa aquesta altra història que pot haver. Ara, patologia. Nen té dificultat del llenguatge. Val. Doncs què fem? Té dificultat del llenguatge perquè és que m'ho he trobat. Que diuen, acaba d'arribar i esperem a veure que aprendrà el català, que aprengui el català i que passi un any, perquè si no, no sabrem si realment té dificultat del llenguatge. No. És a dir, realment, i això quan es comenta en altres països que està com més desenvolupat aquest tema, s'estiren les mans al cap de dir, però si precisament si estic detectant o tinc la impressió que pot tenir una dificultat del llenguatge i de fet ja està demostrant alguna fita que no l'està adquirint bé, el que ha de fer és valorar que a més estigui en un context que acaba d'arribar i que és tal com un factor afegit que pot ser de dificultat. Per tant, comencem a mirar, no sé si s'ha de fer potser intervenció ja, però almenys fem un seguiment, com a poc un seguiment. I anem a mirar què està passant en aquest desenvolupament. No sé si el que dic és així, no sé, veig cares i no sé si esteu molt en desacord, m'ho podeu dir, eh? Estic molt en desacord. Del que ara comentava l'Agnès, fins a quin punt el fet de dos paraules amb sentit als dos anys, que nosaltres no entenguem, ha de ser... No entenc això. O sigui, que als dos anys ha de saber utilitzar dos paraules, no sé com es comunica, has dit, no? 50, bueno, 50, però em refereixo si és el fet no tant de que jo l'entenga, sinó que els seus pares entenguin que aquell això es refereix a una situació concreta, sí. o en un mot concret, perquè pot ser que jo no l'entenga perquè per la llengua ells en tinguin una altra llengua, però la pregunta és fer-li al pare, no que tu veguis que no tingui dues paraules, sinó que hi ha dues paraules. Seria una manera d'explorar, de dir, bueno, però la vostra llengua que teniu, en la vostra llengua realment en té unes 50 paraules o quantes en té, saps? I l'està referint a un objecte o a un esdeveniment en concret, clar, així serà una bona manera d'explorar. I la diferència de gènere, en els estudis que hi ha, sí, continua sent favorable a les noies respecte, sí, al tema de la parla amb això? A les noies, favorable a les noies. Sempre favorable a les noies, no? I això continua sent el mateix, no hi ha favorable canvis amb això. Noies, el sexe femení. Sí, em refereixo que sí, el tema de la parla i l'estimulació en mans. De fet, la prevalència sempre de, per exemple, patologies que estan molt lligades al desenvolupament de la comunicació, com pot ser l'autisme, o desenvolupament del llenguatge, com el trastorn de desenvolupament del llenguatge, normalment són els nens els que tenen més prevalència. Hi ha algun tema... Bueno, és igual, no m'hi poso més i això. En diferents llengües ja està. No dic res més.
bueno, realment content que hi hagi interès sobre aquest tema en el món de la medicina i de pediatria. I no sé, moltes gràcies. Gràcies.